Capítol 1568. Què voleu ara? Munta-t'ho com vulguis, però volem el Max fora de Can Sarró. Doncs ell i el seu nòvio ja s'han instal·lat. No, si mica el delinqüent aquest visca amb vosaltres, a mi ja m'està bé. Més problemes per vosaltres i menys per mi, però el Max el vull fora. Farà el que pugui. Doncs ja saps el que has de fer, si vols cobrar. Tu sí? El Patxo i la Pati són els que cuinen normalment, però perquè els hi mola, vull dir que si un dia us ve de gust i tal, no us talleu. No, era només per saber com us ho muntàveu. Doncs a veure, de pasta fem un fons comú, que posem les peles aquí al pot que hi ha sobre la nevera, i si alguna setmana que algú no pot col·laborar, doncs no sé, intenta compensar-ho amb, no sé, posant una mica de menjar, o fent una tasca comunitària. Molt bé, molt bé, ben organitzat. Sí, tampoc és que ens haguem assegut a parlar, no? Però quan hi ha un rotllo les coses surten soles. Quan hi ha bon rotllo, sí. I què, heu tingut sort aquesta nit? Jo he dormit a conya. Si voleu, a l'habitació del taller de malabars hi ha unes mantetes. Molt bé, ja seré. D'acord, adeu. Ei, pareu un moment. Que era l'advocat. Em sembla que hi ha problemes. El periodista dels ous. No sé si és això. Després he quedat amb ell perquè m'ho expliqui millor, però m'ha dit que aquesta tarda ens haurem de reunir amb l'advocada de l'Ivan. Això fa mala pinta. Adéu, nois. Adéu, que vagi bé. Ja els he explicat com va tot, i el Diego s'ha quedat a l'habitació. No m'estranya. La claraboia aquella mola un munt. Sí, esclar. Venint de la presó qualsevol lloc li deu semblar l'hòstia. Això segur. Potser no l'hauríem de tenir aquí. Però què dius, tio? Podries preguntar a l'advocat fins a quin punt això pot anar en contra nostra. Tio, jo no ho remenaria gaire. No sé què en penseu els altres, però potser hauríem de valorar els pros i els contres de tenir un tio en llibertat condicional vivint aquí. Jo no penso jutjar ningú per haver estat a la presó. Que no és per això, és perquè és un delinqüent. I a tothom li va semblar bé que el Ros fotés al camp quan vam descobrir que era un lladre. No és el mateix, Marcos. Però si tu mateixa el volies fer fora un dia que va venir aquí amb la mà ferida. Perquè llavors el buscava la poli i no ens interessava tenir-lo aquí. Ah, i ara sí? Marcos, el Max i el Diego són amics nostres. I el Max és fill del Ben. Bueno, i què? El meu pare vota a la dreta i no em fotreu fora per això, no? Exacte. El Max passa de les mudes del seu pare, i ara que ens necessita no el deixarem penjat. No hauríem de fer una assemblea per decidir això? Marcos, queda clar que ets l'únic que pensa això. No ho sento, però es queda.